Hola, espero que heu gaudit aquesta estona de retrobrament, de crear nous coneixements, de les noves persones dinamitzadores, de les noves persones recent incorporades en la xarxa Òmnia. I nosaltres, com a programa Òmnia, ja sabeu quina és la nostra missió, que és treballar per la inclusió social amb aquesta mirada comunitària utilitzant les noves tecnologies. I totes aquestes accions que tenim o que desenvolupem al territori per millorar la qualitat de vida de les persones, enfortir els vincles o que crear més xarxes amb tots els sectors no serà possible sense les entitats gestores dels punts Òmnies. Aquest espai és per donar el protagonisme de les entitats gestores sobretot dels projectes que estan desenvolupant i de quina manera es vinculen amb els punts Òmnies. Primer de tot, volíem agrair la participació de molts projectes que s'han presentat, però no va ser possible la participació de totes les entitats gestores. Avui presentarem quatre projectes comunitaris de quatre diferents entitats gestores de quatre diferents territoris. Convido a pujar a l'escenari l'entitat gestora Gentis de territori de Girona. Aquesta entitat gestora gestiona tres punts Òmnies i tenim, és un exemple d'aquest binomi de col·laboració entre dues administracions, Generalitat, Ajuntament i entitats sense ànim de lucre. Bueno, fa una mica de cosa estar aquí davant, eh? Però, bueno, jo agraï l'oportunitat, em dic Tere Gómez, treballo com a referent territorial dels programes de Fundació Gentis a la demarcació de Girona. Agrair especialment a la xarxa Òmnia l'oportunitat que ens ha donat de poder estar aquí, vale? I sobretot de poder contribuir en aquest espai. És un espai que sobretot diu entitats gestores, però és un espai que jo he volgut compartir amb la dinamitzadora perquè considero que ells són els protagonistes d'aquest moment, no? Gentis com a entitat és una entitat del tercer sector, vale? Que treballa per el que aquí veieu. Som uns serveis especialitzats, formem part del grup Plataforma Educativa, i el nostre grau d'expertís és una miqueta l'acompanyament i la millora de l'ocupabilitat de col·lectius amb vulnerabilitat. No obstant, tot i que ens dediquem principalment a desenvolupar projectes d'acompanyament, també tenim tot aquest bagatge de projectes relacionats amb el desenvolupament de competències més emocionals, socials, l'acció comunitària, la formació, i evidentment aquí els Òmnia doncs, juguen un rol essencial. Nosaltres, com deia la Ilka, tenim representativitat a diferents territoris de la demarcació de Catalunya. Vale? Estem ubicats a demarcació Girona, Barcelona, zona Maresme, Terres de l'Ebre i Tarragona. I els punts Òmnia que gestionem estan focalitzats especialment a la demarcació de Girona. Ens acompanya la Mònica, que és la dinamitzadora del punt Òmnia de Figueres, però també vull posar en valor la feina que fa en Xevi Felip al punt Òmnia de Girona Est, un barri de Girona amb un gran índex de població d'ètnia gitana i, per tant, amb una gran tasca i feina de cohesió i de feina comunitària per incloure aquest col·lectiu a la ciutat de Girona. Els que coneixeu Girona sabeu que és un barri molt disseminat i, per tant, té moltes dificultats d'inclusió a la ciutat. I a la Susana Bosch, com a dinamitzadora del punt Òmnia de l'Escala, una realitat totalment diferent que està també fent una tasca excepcional. La nostra missió, una miqueta, és la d'aconseguir la inclusió d'aquests col·lectius amb vulnerabilitat, utilitzant, com us deia, tota la feina aquesta de la formació laboral com un motor de canvi per a la persona, però també centrant-nos
en aquesta una mica responsabilitat social i compromís més comunitari amb els espais que fem servir. Els nostres punts tenen una tradició molt llarga, vale? Són serveis que porten molt de temps executant-se i estan tremendament consolidats en el territori. Com a valors, nosaltres tenim un lideratge, treball en equip. Sí que m'agradaria acollir una miqueta les paraules que ha comentat el conseller, de que les entitats gestores i entitats del tercer sector som una mica participants d'aquesta promoció del canvi, vale? I també abraçar amb molt de gust tota la xerrada que ens ha fet en Genís en relació a la transformació social, perquè penso que una miqueta les entitats gestores és el que hem d'intentar aconseguir, no? Intentar ajudar els nostres equips a poder evolucionar només a nivell de fer millor la seva feina, que ja la fan excepcionalment, sinó també de poder contribuir a dotar-los de més recursos, i aquí és on penso que la xarxa també ens pot ajudar com a entitats gestores a gestionar molt millor tota la nostra tasca en aquest sentit. I no em vull entretenir més, hi havia moltes coses que volia dir, potser una mica la pau escènica m'ha fet perdre una mica el nord, però la Mònica us explicarà els projectes que considerem que són interessants compartir el dia d'avui. Gràcies. Doncs bé, bon dia. Jo de fet us parlo de dos projectes, però en realitat un d'ells són quatre projectes. Per tant, haig de córrer molt. Parlo dels minicontes de les tres paraules i del Brodant les violències. El primer és una iniciativa pròpia que va sorgir durant la pandèmia, el confinament, el teletreball, vam començar amb el curs de català, una de les activitats que fèiem dins del curs de català per persones grans que no han tingut l'oportunitat d'aprendre el seu idioma i que els hi fa vergonya escriure un WhatsApp perquè tothom diu «Ai, quantes faltes!». Doncs amb aquest grup vam començar una iniciativa després d'aprendre a funcionar amb videotrucada i tot això i fer les classes en línia, a fer dos contes que en principi eren sobre dos temes que ens angoixaven molt en aquell moment. Un eren les persones grans que van viure la pandèmia en les residències de gent gran i l'altre era els petits en el seu retorn a l'aula després dels mesos de confinament. El primer, que és el d'il·lusió de viure, d'aquests contes exquisits, que són aquesta primera iniciativa, es diuen exquisits perquè venen de la tècnica del cadàver exquisit, van sortir els minicontes de les tres paraules, que van derivar en aquesta nova iniciativa, que ja portem 6 edicions des de 2021, i hem escrit, ja veieu, que aquest moment ja se n'estan escrivint més, per tant aquesta xifra ja no és real. D'aquest projecte em va sortir també les lectures compartides que fem conjuntament amb Càritas, amb els de català inicial, amb persones nouvingudes que aprenen a fer català, per tant l'intercanvi entre persones d'aquí catalanoparlants i persones nouvingudes, doncs aquí l'ajuntar-se doncs, era molt interessant. I finalment es va derivar també amb els contes il·lustrats, que són en el taller de creativitat apuntades, les dones de costura que fan mil de coses diferents van construir amb algun dels minicontes aquests que havíem escrit, de les tres paraules, el van il·lustrar a través d'agulla i fil i teixits, i etc. Els participants, hem tingut participants de diferents cursos del Punòmnia, perquè en els minicontes, en els contes exquisits, en tot plegat, hi han participat els que feien GIM, feien il·lustracions amb GIM, els que feien ofimàtica feien il·lustracions, hi han participat de diferents cursos. Després també en el segon conte exquisit hi van participar els nois de l'assignatura de projectes socials de l'Institut Alexandre d'Olofeu i també 200 nois i noies en els quals se'ls van fer una enquesta sobre aquest retorn
a les aules. Val? Després, també els 12 participants que han vingut del curs de català inicial i els 5 participants del taller de creativitat apuntades. Bé, el com, doncs, els contes exquisits, cadàver exquisit, ja sabeu quina tècnica d'escriptura creativa és i si no ho busqueu i ja ho sabrem. I els minicontes ho fem a través del grup de WhatsApp, envio 3 paraules a la setmana, els minicontes em venen retornats per privat, cosa que ells no veuen els minicontes dels companys fins al final del trimestre, que són una publicació. I a les lectures compartides ho hem fet en diverses sessions, lectures per parelles i lectures col·lectives, i els contes il·lustrats, doncs, bueno, des de fer un esbós, buscar imatges, confeccionar la peça i després fer-ne un vídeo presentació. Amb aquests minicontes, a part de compartir aprenentatges, experiències, desenvolupar l'escriptura creativa, hem descobert també el voluntariat de la llengua, perquè els que venen i no parlen el català, doncs anem a ensenyar-los a parlar català, i per això vam fer lo de les lectures compartides. I tindrem noves edicions, se n'estan escrivint ara, per tant, i ens agradaria molt poder-ho publicar. Us ensenyem un dels vídeos en el que es recull un dels minicontes il·lustrats. Doncs no sé si dona temps, perquè si he d'explicar lo de brodant les violències no donarà temps. Ja ho veureu en la pàgina web de la xarxa, teniu tots els vídeos de tot, vale? El segon projecte, Brodant les violències. Brodant les violències no va ser una iniciativa pròpia, sinó que va ser una iniciativa del CIE de Figueres i el CIE de l'Alt Empordà, i ens vam assabentar a través d'una de les participants que va passar pel Punt Omni i ens va dir: «Ei, Mònica, què fan això? Raudes i veloces con nuestras agujas». Vam anar a cosir el que calia. El que pretén aquest projecte és la sensibilització envers les violències masclistes a través de la tècnica del brodat. El primer any vam fer brodats, aquí com podeu veure, brodats de trossets de roba de 30x30, tema lliure, cadascú va escollir el que volia brodar. Van haver-hi 116 brodats, van participar nois i noies, dones de tota... Bueno, aquí ho podeu veure. I el 2022 vam fer aquesta pancarta, totes les entitats, instituts i així van crear una pancarta amb lletres brodades de 25x25, ta-ta-ta, i vam fer aquesta pancarta. Això és el balcó d'allà de l'edifici on està ubicat el Punt Òmnia. Això, mira, seguim, perquè si no... I, bueno, que amb aquest projecte de Brodant les violències, l'únic que ha sigut la xarxa que s'ha creat a través de les mans de tantíssimes dones, nens, noies, que mai moltes d'elles havien agafat una agulla i que han alçat la veu totes per lluitar contra les violències masclistes, que malauradament caldrà seguir fent-ho, segurament el proper any n'haurem de tornar a fer. I n'ha sortit una altra derivada, que se'ns han encarregat una pancarta per la taula contra els maltractaments a les persones grans. Per tant, aquest any que ve ja farem 2 pancartes. O sigui, sempre queixen, es desenvolupen, es ramifiquen, i l'únic d'aquests projectes és precisament això, que són completament transversals, que surten més enllà del Punt Òmnia, que es connecten amb molta gent de la ciutat, i que és això el que fa la veritable xarxa, i que molts d'ells haguessin volgut estar avui aquí, que no han pogut, i sobretot, a part de l'entitat i de la xarxa, vull agrair-los amb ells, perquè inclús en el teletreball han estat allà, aprenent amb dificultats i com funciona i tot això, però hem seguit treballant i fent-nos costats en èpoques que ens ha tocat viure molt dures, i ja ho sabeu. Fins aquí. Donem les gràcies. El segon projecte que ens presentaran és l'entitat gestora Casau dels Infants,
aquesta entitat gestora va ser una entitat, una de, la, de les primeres col·laboracions en el programa Òmnia de 1999, però especialment presentaran el projecte comunitari que tenen en Betsaida, i aquest Punts Òmnia es va adherir a la nostra xarxa en 2015. Hola, bon dia. Bueno, jo sóc l'Iñigo Alcorta, sóc el dinamitzador del, del Punt Òmnia de la Betsaida, de Badalona, i la Helena. Bon dia, ara. Jo sóc l'Helena Areu, sóc educadora del Casal dels Infants, del programa Rumba la Feina. El projecte que venim a presentar avui es diu Donat Plus. Va sorgir aquest any, bueno, 2022-2023, el curs, i molt resumit, doncs és un curs per la inserció al món laboral de les dones nouvingudes amb càrregues familiars. Ara explicarem quals són les, els objectius i com va sorgir i tot això. ¿Vale? Val, per què vam pensar en aquest projecte? Aquest projecte persegueix diferents objectius, bueno, que aquí els veieu especificats. En primer lloc, volíem millorar l'autonomia no només dins de l'àmbit laboral, sinó també en el dia a dia d'aquestes dones, anar al metge, anar a fer la compra, fer gestions, etc. Volíem millorar les seves competències lingüístiques, perquè són noies, totes elles nouvingudes, amb una llengua materna. Sí, se sent? Amb una llengua materna que no és ni el castellà ni el català. Volíem acostar-les al món digital perquè, bueno, totes elles tenien molt poquets coneixements de tema noves tecnologies en general. Volíem mostrar-los el mercat laboral actual del nostre país, de Catalunya, perquè el coneguessin, perquè tenen molt poqueta experiència laboral. I també volíem crear una xarxa de suport i vincles entre totes aquestes dones, perquè moltes estaven acostumades a relacionar-se només amb el seu nucli familiar proper i d'aquesta manera coneixerien altres noies que es troben en una situació similar a les seves. El projecte s'adreça a 15 noies, 15 dones, són 15 places les que hi ha. Són totes elles noies nouvingudes de diferents països, amb molt baixes competències idiomàtiques, tot i que puguin portar anys en aquí, no han practicat ni el castellà i no tenen un nivell molt baixet. Competències digitals, ens trobem amb el mateix, i totes elles tenen nul·la experiència formal al nostre país. Algunes han treballat al país d'origen i altres han fet aquí alguna feineta, però majoritàriament sense contracte. Bueno, el projecte, ara aquí ens veiem a l'Helena i a mi i a l'Iñigo, però el projecte, la col·laboració es fa entre tres projectes del Casal dels Infants de la Betsaida. El primer és l'Espai de Llengües, que bueno, fins ara ho feia la Violet Ferrer, ara s'ha incorporat la Nahual. Després l'Helena amb el Rumba a la Feina, que és un programa d'inserció laboral que d'allà del Casal dels Infants de Badalona, i després l'Alumno, el Punt Òmnia de la Betsaida, que és més tot el tema de digitalització. I bueno, és un projecte a tres bandes. Com va sorgir? Això és una mica les etapes del projecte des de que es va pensar o es va proposar fins que ja vam començar. La proposta va sorgir quan vam veure la necessitat que hi havia al barri de les dones aquestes, que quan es quedàvem amb el fill a casa o la filla a casa, després, quan ja començaven a anar a l'escola, continuaven quedant-se a casa. Són famílies que normalment tenen una necessitat econòmica molt gran i només hi ha el sou del marit, normalment, i bueno, vam veure que aquestes dones, perdó, podíem no només quedar-se a casa amb els fills, sinó anar també a treballar i així pues, poder compaginar les dues coses. Hi havia un projecte abans que es deia Donat, que només era de digitalització per a les dones, i vam veure, juntament amb Rumba i amb l'Espai de Llengües, que podíem fer alguna cosa més conjunt i alguna cosa més, doncs, un objectiu més clar. No? Pel que fa a la planificació, el projecte va començar a mitjans de novembre i segueix un calendari escolar. Val? Això vol dir que està previst la finalització de la primera tongada pels voltants de juny, pels voltants de Sant Joan. Està pensat el dur a terme de dilluns a divendres, tot i que les dones tenen classe de dilluns a dijous. I concretament fan dimarts i dijous amb l'Iñigo al Punt Òmnia, fan eines digitals. Dilluns i dimecres es va començar fent aula de llengües, castellà.
amb la Violet i ara amb la Nawal, i a partir del mes de febrer, quan hem considerat que ja tenen un nivell mínim suficient de castellà, hem passat a fer només un dia de castellà, que és dilluns, i el dimecres comencem a fer àmbit laboral, que és començar a preparar una miqueta, a poc, sin prisa però sin pausa, la seva futura inserció al món laboral. El tema de la difusió, com ho vam fer? Vam fer difusió a diferents entitats que hi havia al barri, també amb projectes del propi casal, del casal de la Betsaida, i també amb bueno, serveis socials i tal. Era important també, vam fer un cartell, que després ho veurem, que clar, aquestes dones no tenien nivell de castellà ni de català, doncs també fer el cartell en urdú i en àrab, perquè bueno, si estem intentant que aprenguin castellà i català i fem un cartell en castellà i català, pues, no ho entendrien la majoria d'elles, i ho hem fet també en urdú i en àrab. Pel que fa a les inscripcions, nosaltres, totes les dones, abans de començar el programa, ens hem assentat amb elles individualment i hem fet bueno, pues, com una petita entrevista, podríem dir, per conèixer millor la seva situació i conèixer com estan i de què partíem. Hem fet inscripcions individuals i també destacar que en aquest programa és un programa on també hi ha, poden haver-hi entrades i sortides. M'explico, la situació de les dones pot anar canviant al llarg de l'any, no? Poden trobar feina, poden tenir temes personals, poden marxar a viure a un altre lloc i podem tenir baixes, això és una realitat. Aleshores, dins d'aquestes 15 places que tenim, també es contempla que s'hi puguin adherir dones, diguéssim, quan ja hagi començat el programa. Val? Per això les inscripcions, bueno, ara ja no tenim tantes perquè tenim un grup bastant estable des del principi, però sí que encara, no? Si hi ha alguna baixa, pues es pot adherir a alguna altra noia al programa. I després, per últim, l'última etapa, que és el Let's Go, el Som-hi, i anem a fer les classes, anem a fer el curs ja pues més allà. No? Ara veurem una mica el que és la planificació que parlàvem abans, no? Com la part taronja és el castellà, la part blava és el TIC, al principi fèiem castellà i TIC només, i després ja ven afegir la part laboral. Hi ha tutories també, i cada divendres fem una reunió als, bueno, als educadors, als professionals, per parlar una mica de com va i com van tirant. Aquí podeu veure el cartel, aquest és el primer cartel que va fer, no? Pues parlar una mica de què és, de per aquí, i després en els diferents idiomes que hi ha. Ja ho parlarem després, podeu veure que vas ficar castellà i català, ara mateix només estem fent castellà, després ho explicarem, no us preocupeu. Vale, la part de llengües. La part de llengües estem fent castellà perquè vam pensar que la idea era fer castellà i català. Clar, les noies quan venien no tenien quasi res de nivell. Doncs vam pensar que començar a donar les classes de castellà i català a la vegada per elles era una mica liu. Doncs vam decidir primer fer castellà i després ja una vegada ja comencem una mica més, ja tinc una base del castellà, doncs començar ja amb el català. Val, pel que fa a la part laboral, nosaltres contemplem 5 fases. La primera és desenvolupar competències personals, que aquestes competències personals els hauran de servir no només per l'àmbit laboral, sinó, com dèiem abans, per millorar l'autonomia general en el dia a dia. Conèixer el mercat laboral, conèixer els seus drets i deures, pues, què és un finiquito, què és una nòmina, què és un contracte, documentació. Començar a preparar un currículum i una carta de presentació, conèixer portals de feina, els que inscriure's, començar a fer autocandidatures i la darrera fase, pues, enfrontar-se a una entrevista de feina. No? I amb això pues, també està pensat fer simulacres, entrevista de feina i una miqueta posar-les en situació real. A la part de digitalització, que fem bueno, el punt d'Òmnia, la idea és començar per la informàtica bàsica, no? Hi ha diferents nivells i s'ha de bueno, i és informàtica bàsica, com encendre un ordinador, com fer servir el ratolí, i després anar a poc amb la mecanografia, que comencin a escriure una mica més ràpid i una mica més de forma efectiva i tal, paral·lelament amb llengües. Drive email, pues, perquè tinguin una mica control i puguin començar a guardar pues, el currículum, aquest tipus de coses. Administració pública, no? El tema clave digital, clave PIN, tot aquest tipus de coses. I per últim, ja paral·lelament amb Rumba, bueno, amb inserció laboral, pues, tema currículums i portals de feina, no? Com, on trobar les ofertes.
Vale. Què és el que nosaltres creiem que és el valor afegit que pot aportar aquest projecte? En primer lloc, nosaltres intentem molt, és un projecte viu, nosaltres intentem adaptar-nos a les necessitats de les dones, tenint en compte la realitat, per això un exemple també el que ha dit l'Íñigo del català i del castellà, això pot comportar que a vegades provisionalment ens puguem desviar, no, del que inicialment havíem pensat, tenir en compte, per exemple, un calendari escolar, contemplant festivitats escolars, perquè són dones amb fills que van a escola. En segon lloc, bueno, el segon i el tercer anirien molt junts perquè es refereixen molt a aquest projecte de tres potes, no? La part de digitalització, que la lidera el Punt Òmnia, la part d'inserció laboral i la part d'aula de llengües. Som tres programes que en principi treballem en àmbits diferents, que ens hem ajuntat per crear, no, el projecte Dona't, i creiem que això aporta, doncs, una expertesa també major, un treball coordinat entre les tres potes i, evidentment, molta comunicació constant i anar una miqueta a una i a la mateixa direcció. Per això també cada divendres fem les reunions de coordinació. I després, per últim, no? Com treballem la perspectiva de gènere i la digitalització. La perspectiva de gènere, el que parlaven abans, aquestes dones, si no hi havia un lloc en el que poguessin anar i poguessin començar a fer aquest tipus de coses, vam detectar que normalment es quedaven a casa ja per vida. Els homes són els que treballaven, les dones es quedaven a casa amb els fills, i per això no s'han de quedar a casa. Això era la primera part, i la segona, una xarxa de dones, perquè també, el que dèiem, es queden a casa i només la seva xarxa és l'àmbit familiar. Ara mateix, les dones, moltes venien soles i ja hi ha una xarxa, arriben juntes, van juntes moltes vegades, bueno, i estan fent, pues, una mica de xarxa. I tema digitalització, pues, trobar el realment necessari. Vam pensar que, clar, fer un curs d'informàtica, com si diguéssim així, per fer un curs d'informàtica, pues, teníem que saber quin era l'objectiu específic, per què volíem fer un curs d'informàtica, i era, pues, no, pues, perquè quan comencin el món laboral poguessin, pues, tant trobar feina com, pues, enviar mails i tot tipus de coses. I després, bueno, a on volen arribar, si és realista o no és realista. Això ho estem mirant a mesura que vam fer el curs. I ja està. I moltes, moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom. El tercer projecte que presentarem serà de l'Associació de les Persones Participants Àgora del barri de Verneda de Barcelona. I aquest projecte és Desinfoent. Bon dia, nosaltres venim del Punt Òmnia, de l'associació Àgora. Aleshores, el meu nom és Carla Jarque, jo soc tècnica de l'entitat gestora i també venen amb mi dues persones més, que són el Sergio Matarán i també el Javier Buñuel, que un és col·laborador i voluntari i l'altre és participant del projecte. Aleshores, començaré jo explicant una mica de què tracta el projecte Desinfoent, i després ells explicaran la seva experiència. Aleshores, aquest és un projecte europeu que fem, nosaltres implementem al Punt Òmnia d'aquí de Barcelona, allà a Àgora, però que també s'està implementant a Itàlia i a Bulgària. I a més, també fem en col·laboració amb una federació que es diu FACEPA, d'entitats culturals i d'educació de persones adultes, i amb l'Associació Europea d'Educació de Persones Adultes. Aleshores, del que tracta és de desenvolupar les capacitats mediàtiques, digitals, no? De manera que les persones participants tinguin les eines per poder contrastar la informació i així, doncs, poder combatre la desinformació, no? I d'aquesta manera, doncs, poder participar i tenir més eines per participar també en la vida comunitària. Aleshores, això com ho fem? Doncs ho fem traslladant, no, dues actuacions educatives d'èxit, que les actuacions educatives d'èxit van ser identificades en un projecte del 6è programa Marc europeu i que va ser un projecte seleccionat
l'únic de ciències socials entre els 10 millors de tot el 6è programa Marc, en el que es van identificar una sèrie d'actuacions que milloraven tant l'aprenentatge instrumental com la solidaritat entre les persones, no? A més, en tots els nivells educatius, en l'educació de persones adultes, però també en tots els nivells educatius i tots els contextos en els que es va investigar, que per tant sabem que són transferibles, no? I concretament apliquem dues en aquest projecte. Una són els grups interactius i l'altra són les tertúlies dialògiques. Vale? Aleshores, en un primer moment el que fèiem, perquè es va, en aquest curs, va ser l'aprenentatge de les TIC, no? Totes aquelles eines o capacitats que es necessitaven per poder buscar informació, no? Tant a nivell d'evidències científiques, per exemple, però també doncs, que diuen els mitjans, que diuen els moviments socials i tot aquest tipus de coses. I això ho fèiem en aquests grups interactius, que són grups heterogenis, petits, que el que fan és, heterogenis vull dir, barrejats tant a nivell de doncs una persona que sap més amb una que sap menys, no? O també de diferents procedències culturals, si és que n'hi ha, vale? De manera que s'ajudin entre ells. Aleshores, sempre hi ha una persona voluntària en cada un dels grups que el que fa és dinamitzar les interaccions de manera que tothom pugui participar, no? I que realment doncs, el que vagin fent es basi en el diàleg i no en qui parla més, no? En qui té menys vergonya i aquest tipus de coses. Vale? I aleshores, després, una vegada aquesta fase era més d'aprenentatge de les TIC, ja estava feta, doncs van començar a posar-ho en pràctica decidint temes que a ells els interessaven, que en aquest cas doncs, van ser sobretot temes relacionats amb la migració, no? Temes relacionats amb el racisme, i aleshores quina informació hi havia als mitjans, quina informació hi havia, per exemple, a les xarxes socials, i a partir d'aquí doncs, poder contrastar aquesta informació, no? I si eren rumors, si eren bulos, no? O eren evidències. Aleshores, a partir d'aquí, una vegada havien fet aquesta recerca d'informació, triaven o imatges o algun article que haguessin trobat amb evidències, no? I feien una tertúlia. Vale? Que del que es tracta és de, doncs, amb torns de paraula, anar comentant o algun fragment d'un text, d'un article, o anar comentant sobre les imatges i així, a través del diàleg, doncs, superar aquests rumors. No? En aquest cas, sobretot de temes doncs, de migracions i de racisme. I tot això ho fem doncs, al Punt Òmnia, que si es veu a la fotografia, no, està posat d'una manera que és amb els ordinadors, diguem, no a la paret, sinó mirant-se els uns als altres, perquè això facilita que realment puguin treballar en grup i ajudar-se, no? Perquè si estan com mirant a la paret és molt més complicat. I bueno, que tenim els nou ordinadors de l'Òmnia, a part de la xarxa wifi i una pissarra digital. I ara dono el pas al Sergio, que es voluntario, explicará la seva experiencia. Hola, buenas. Bueno, cuando la entidad gestora nos propuso a los voluntarios del Omnia este proyecto, bueno, realmente nos pareció una idea interesante porque era lo que realmente los participantes estaban demandando. Bueno, nuestro rol como colaborador fue la formación del personal al cargo del proyecto en cuanto a las necesidades y preferencias de las personas que asistían a las clases del Omnia. Fue una experiencia bastante buena, enriquecedora, trabajar con la metodología de los grupos interactivos y poder salir del rol de profesor a contribuir al voluntariado y para favorecer la interacción entre las personas que hacían el proyecto. También nosotros realmente aprendimos a pensar de manera crítica utilizando las plataformas que nos pusieron que nos enseñaron, porque también aprendimos nosotros. Y bueno, y luego cuando acabábamos la sesión hacíamos unas tertulias, como ha dicho Carla antes, sobre lo que habíamos encontrado, artículos que habían encontrado los participantes, buscar evidencias científicas, no bulos, y bueno, y de manera crítica, pues a veces cambiabas el pensamiento de una cosa a lo que realmente tú pensabas. Y bueno, y sería interesante que este proyecto se implementara en los cursos Omnia, porque realmente para poder llegar a mucha más gente y bueno, que la gente pueda tener
unas herramientas donde poder decir esto es cierto, esto no es cierto, o pensar de una manera más crítica. Y ahora os paso con Javier, que fue uno de los participantes y que nos explique su experiència. Bon dia. Mira, jo com participant dels altres cursos que implanteixen, Sergio és un dels profes, tenen un sistema molt maco perquè fan treballar a la gent conjuntament. Llavors, això què permet? Permet que quan a un se li passa alguna cosa, l'altre de seguida ja t'està ajudant, t'està dient, escolta, anem a buscar-ho per aquí o anem a buscar-ho per allà. Inclús ens enterem de moltíssimes coses perquè tu no ho saps tot. Llavors, pues, ha sigut molt interessant. Després, per contrastar, nosaltres no teníem ni idea com caminar. I bueno, els ulls que ens arriben en tot temps, doncs ens agradava, ja mica en mica ens agradava anar ficant-se per a veure si és veritat, a veure si no és veritat. I bueno, tècnicament era molt positiu. El sistema de treball, ja ho he dit abans, el sistema de treball és un sistema que ja ho fan altres classes d'Òmnia. Treballen d'aquesta manera, del partícipe, que el profe no és el profe. El profe és un mes perquè de tant en tant també aprèn dels alumnes, inclús. Aquesta mateixa setmana hem tingut un xaval que ens ha ensenyat cosetes que no en sabíem. Però bueno, em vaig enterar d'aquest curs i de fet pues, em vaig apuntar rapidíssim. Les tertúlies, sí, després de totes les classes ja era el que més, perquè ajudaven a consolidar tot el que havien fet, a part de que hi havia molta gent, però vaja, moltíssim diferent, de moltes ètnies inclús, i allò ajudava a entendre, perquè tenies el tracte directament amb la persona i allò ajudava a entendre el que tu pensaves que havies escoltat, però ho feia més de cara a la realitat. Ho veies, ho tenies una mica més clar com eren les coses. No és el mateix que t'expliqui la teva veïna, oh, hòstia, és que això... No, aquella persona ve de tal país o ve de tal escola i sap el que hi ha allà dintre. I bueno, pues, les tertúlies eren fabuloses. L'experiència ha estat una gran experiència. Formar part d'aquest curs... Bueno, estic esperant un altre. Estic esperant un altre. No igual el que s'hi sembli, però Sergio, que és un profe maquíssim, ens ajuda molt, ens explica. Bé, és que està fora de les hores de que li toca, perquè no és un profe, és un company, és un amic, és una mica de tot, una mica pare. Hem de donar les gràcies a Òmnia per aquest programa, a l'espai on s'ha impartit, als voluntaris, als tècnics. No sabien, molts dels que hi havia no sabien ni el que era, molts programes i les eines que tenien. Les eines que tenien és que les anaven descobrint, ostres, com pot ser que ara... dintre de poc ja sabré navegar per internet. O inclús hi ha un altre Google, mils d'eines que hi ha que feien bueno, que al·lucinéssim nosaltres, perquè l'aprenentatge era molt més maco, molt més maco. Solament això, gràcies. Gràcies a vosaltres. I el quart projecte que també es presentarà en l'entitat Col·lèctic, que també és un projecte europeu i també la diferent, com podeu veure, totes les entitats que s'ha presentat, cadascuna és tan diferent, però a part de... però són entitats arrelades al territori amb un coneixement gran de les necessitats
que tenen en seu territori. Endavant. Hola, bona tarda. Jo sóc la Sara, sóc de Colectic, que som una cooperativa que treballem per la tecnologia social. També en gestionem el Punt Òmnia del Raval i ben vinc a parlar-vos d'un projecte que és el Women, que és un projecte europeu que neix l'any 2018. Està finançat pel Fons d'Asil i Migració de la Unió Europea. I, a veure, perdó, ja està. I el projecte original té per objectiu implementar com un model d'integració una mica pioner a Europa. I per dones, sobretot, per dones en condició de migració i refugi, no? I veïnes de Barcelona, amb aquest objectiu de trencar, sobretot, la bretxa digital de gènere a les tecnologies, no? Això ho fem... Sí, aquí. Val. Les activitats, sobretot del projecte original, tenien molt en compte aspectes socials, aspectes també tecnològics, educatius i professionals d'aquesta inclusió social digital. I també, en un primer moment, volíem generar un espai d'aprenentatge entre iguals perquè dones de diferents cultures poguessin aprendre unes a les altres. És veritat que, tot i ser un projecte internacional, la importància del projecte era aplicar, o sigui, el poder respectar, no?, a nivell metodològic els processos d'aprenentatge d'aquestes dones, no? I poder una mica treballar des del seu propi nivell educatiu, des del seu propi com nivell, no?, d'aprenentatge, no? I quan es va acabar aquest finançament europeu, Colectic van decidir continuar amb el projecte i adaptar-lo una mica al nostre territori, no? Això com ho fem? Ho fem des d'una triple mirada, una mirada comunitària, no? Perquè treballem amb les xarxes comunitàries, amb entitats al territori com taules de dones, entitats que també treballen el tema de dones i tecnologies al barri i grups també d'acció comunitària al barri i al districte. També ho fem amb una mirada tecnològica perquè l'objectiu també és trencar aquesta bretxa digital, no?, de les dones a les tecnologies i bueno, sobretot fer-ho també com amb els principis del programari lliure, no? I amb l'objectiu de trobar feina, amb l'objectiu d'empoderar-les també per relacionar-se amb l'administració pública i poder ser útils per elles mateixes, no?, i per les seves pròpies famílies. I també ho fem des d'una mirada feminista, perquè ho fem amb un aprenentatge entre iguals i des d'una mirada també com intercultural i comunitària. I la meva companya Lady us explicarà una mica exactament com apliquem tot això en el dia a dia del projecte. Bon dia, jo sóc la Lidia Paz Miño, us explicaré una mica i continuant amb el que ha explicat la meva companya Sara. Doncs el Women, com he explicat, és un projecte europeu. Llavors, quan es va acabar això, nosaltres el que vam fer és mirar el que tenim al nostre entorn, el territori, aterrar-lo i fer-lo nostre, no? Llavors, aquest projecte aposta per l'apoderament de les dones millorant la ocupabilitat a través de l'aprenentatge de les TIC. Ho fem perquè generin xarxa entre elles i també conjuntament amb el barri, que també és un altre objectiu del nostre Punt Òmnia. Llavors, el tema de les participants, nosaltres ens adrecem a dones migrades, refugiades i també veïnes de la ciutat que estiguin interessades en aprendre sobre les noves tecnologies. El fet que les formadores siguin dones, que per això nosaltres és superimportant, fa que trencar amb els estereotipos culturals i patriarcals que encara existeixen en la nostra societat, malauradament. Com a la xarxa comunitària, nosaltres participem de manera activa, sobretot per crear vincles, noves sinergies, amb la finalitat d'enfortir-nos, no nosaltres com a Punt Òmnia, sinó també amb la comunitat en si. Llavors, també fem de pont entre la comunitat i les participants del projecte. Estem en diferents taules comunitàries, com a la Comissió Digital del Grup d'Educació Comunitària i també estem molt actives a la taula de dones del nostre barri. A la formació tenim tres franges, la capacitació digital per l'ocupabilitat, que ho fem dos grups l'any, el taller de disseny i impressió 3D
I com a novetat hem incorporat un tastet de ràdio. Això va sortir d'una col·laboració amb una entitat del barri que tenien un grup de dones que volien expressar les seves vivències i ho volien fer en mode d'àudio. Llavors, com nosaltres tenim una ràdio col·lèctica a l'entitat, vam decidir donar-li espai a les dones i que expliquin les seves vivències. Després també, de manera transversal, promovem l'aprenentatge de les eines digitals entre iguals, perquè es puguin ajudar les unes a les altres, també ho fan, promoure un espai de confiança i de proximitat en el grup i intentem també generar un espai adient perquè un vincle de confiança, de proximitat i d'ajuda mútua, també sense que nosaltres les formadores intervinguem massa en el moment en què elles estan parlant. També millorant i promovent l'ocupació, cerquem sobretot eines que per elles realment siguin d'utilitat, no només per nosaltres, sinó per elles, i també la participació activa en la comunitat. L'any passat vam col·laborar amb la taula de dones pel 25N, amb les quals diferents dones de diferents entitats explicaven les seves vivències a cara al públic. El projecte porta més de 4 anys al nostre barri i hem arribat a més de 500 dones. Tenim molts casos d'èxits, però explicaré un amb el qual es reflexa molt bé el tipus de participants que tenim. Una dona jove amb un nen de 4 mesos no tenia feina, la feina que tenia era molt precària, tampoc tenia cap suport ni familiar ni econòmic, llavors buscava algun tipus de formació. Nosaltres vam obrir les portes del Punt Òmnia, vam explicar el que fèiem, ella estava molt interessada i quan acabava els seus objectius, que era estudiar i obtenir feina, vindria i tornaria. Va passar 2 anys i just l'any passat, 4 mesos abans de tancar l'any, va venir a explicar-nos com s'havia superat. Finalment havia estudiat un grau superior amb èxit, ho va fer durant la pandèmia, va poder, tots els coneixements que havia adquirit a la formació els va poder fer, i estava molt contenta perquè també va obtenir feina del mateix grau que va estudiar. Llavors jo crec que aquestes vivències, que nosaltres com a dinamitzadors del Punt veiem cada dia i ajudem, és molt important que seguim tenint aquesta visió d'ajudar la gent i que sobretot la gent sigui al centre dels nostres projectes, perquè sense això no som res. I moltes gràcies a tothom. Ara volia demanar que un representant de cada entitat que ha presentat el projecte pugi a l'escenari per a torn de paraules i com us sentiu més còmode. Podeu seure. Tenim alguna pregunta? Les presentacions han sigut tan flash, tan flash, que... O tan ràpides. És que m'han anat molt ràpids de temps. No? Sí, sí que tenim una pregunta. Hola, bon dia. La meva pregunta pels companys del Casal. Heu comentat un dels objectius, que era assolir fer xarxa entre les dones. Llavors, voldria saber si aquesta xarxa continua o... el grau, una mica, l'objectiu, si s'ha aconseguit. Sí, teníem una mica de por al principi, perquè, clar, elles, la majoria són de diferents punts, hi ha de Pakistan, hi ha de Marroc, hi ha de Nigèria, i també teníem una mica de por de que es fessin com guetos, entre cometes, i que es quedessin allà. Ha passat el contrari. Comparteixen molt les seves cultures, comparteixen molt... estem parlant, fent quasi més cuina que de tema digital, no, però parlem molt de les diferents cultures i es pregunta molt entre elles i tal, i és el que dèiem, no? Que al principi venien moltes soles o moltes amb alguna amiga molt concreta i ara moltes vegades arriben juntes o se'n van juntes o parlen de fer plans que després no sabem si es fan o no es fan, però sí que doncs podríem anar aquí o podríem anar allà i tal. Doncs sí que sembla que estem fent una mica de xarxa entre elles i tal. Sembla que sí, sembla que sí. I almenys
allà a les classes es nota que és un grup molt maco. No sé si era això, sí? Vale. Gràcies. Sembla que heu creat uns vincles amb la comunitat, no? Amb aquestes dones. El vostre projecte està dirigit per dones, correcte? Sí, el projecte aquest concretament sí. Després, però sí, sí, està amb dones, amb càrregues familiars. I una cosa que parlàvem també és que elles poden venir amb el fill o la filla a la classe. I es cuiden entre elles també, pues, normalment estan tranquils, però hi ha vegades que hi ha algú que en revoluciona tota la classe i entre elles pues, l'ajuden i està guai. Gràcies. Alguna altra pregunta? Sí, una altra pregunta tenim. Hola. Laura, endavant. Hola, jo agrair, bueno, que és una alegria, que jo he estat una mica desconnectada i estic una mica desconnectada, però tenia moltes ganes de venir a escoltar i és un luxe doncs, escoltar tots els projectes que presenteu, que alguns ja els coneixia, però sentir-los de la veu de les dinamitzadores de la gent de les entitats doncs, està molt bé. I el que us volia demanar és, quan parlem de projectes comunitaris, a vegades els dinamitzadores els hi fa una mica de fresa, no? Perquè hi ha certes dificultats a vegades per trobar encaix i les col·laboracions amb altres entitats. No? Aleshores, en el cas dels quatre projectes, de quina manera, si han estat iniciatives vostres o han estat iniciatives d'altres entitats que us han demanat, i en el cas de Gentis, que també està aquí, doncs, quin paper juga l'entitat també a l'hora d'enllaçar i de treballar aquests projectes amb altres, no? Seria una mica això. Per al·lusions començo jo, no? Bueno, la Mònica us ha explicat, vale, dels dos projectes que ha presentat, que un va sortir d'una iniciativa pròpia dels propis participants dels diferents cursos i activitats que ella fa. El microconte es va sortir una mica d'aquí, no? De la necessitat de millorar la capacitat lingüística de les persones que hi participaven. Per tant, Brodant Violències us ha explicat que venia d'una demanda, no? del CIT i del CIE, que són recursos que treballen amb dones que han patit o pateixen violències i, per tant, neix de l'enxarxament amb entitats del territori. I, a més, el fet de treballar aquestes violències li ha facilitat posar-se en contacte amb altres tipus de violències. Per tant, aquí crec que l'enxarxament del projecte i el recorregut del projecte en el territori doncs està donant uns fruits magnífics. ¿Vale? En quant a l'entitat, nosaltres ja tenim tres punts òmnia i us explicava abans que una mica el nostre recorregut i expertise és la millora de l'ocupabilitat. També tenim projectes de caire comunitari, però evidentment els òmnia ens guanyen la partida en molts aspectes. Nosaltres aprenem d'ells en aquest sentit i Gentis gestiona aquests tres punts òmnia generant molta autonomia entre ells, en el sentit de que els deixem fer, perquè ells són els experts en dinamitzar aquests espais. Llavors, sí que és veritat que la nostra sinergia com a entitat cap a ells és diferent. Per exemple, amb el punt òmnia de Girona Est, que gestiona en Xevi, l'enxarxament que ell ja té amb les entitats que treballen en el territori és un enxarxament tan potent que no cal que una entitat externa al barri de Vila-roja, Font de la Pólvora, s'hi fiqui, perquè ja hi ha moltes entitats allà que estan fent la feina que nosaltres també fem. Ell treballa amb UNAS, que són experts en el que és la formació ocupacional de persones adultes i en l'acompanyament laboral també. Hi ha un Càritas allà, hi ha un ADIS, hi ha moltes entitats que treballen el territori d'una manera excel·lent. Llavors, no té sentit que nosaltres com a entitat gestora hi fotem el peu. En el cas, per exemple, de Mònica, sí que és veritat que la Mònica no crec que hàgim de fotre el peu a nivell comunitari, perquè ja us he dit que ens guanya la partida. Sí que és veritat que estem començant a detectar la necessitat de poder donar-li més suport a través d'altres projectes i cofinançaments amb el que seria tot de projectes de millora de l'alfabetització o de tot el tema de millorar els aspectes relacionats amb la llengua, perquè ells puguin ampliar continguts digitals hem de tenir en compte que primer hi ha una gran bretxa alfabetística, vull dir, hi ha molta gent que no sap llengua, no sap llegir i escriure i, per tant, no sap interpretar el llenguatge tecnològic, a més, no? I després hi ha tota una part, no?, que no sé si molts punts òmnia us hi trobeu, no?, que és la gent que us envien del SOC que no s'acaben de vincular als cursos de formació ocupacional que proposeu des de la xarxa. Per tant, aquí sí que crec que des de l'entitat podem generar una sinergia perquè estem gestionant alguns projectes d'acompanyament
a la inserció laboral de persones que cobren la renda garantida i l'ingrés mínim vital. Us heu convertit en uns experts en la gestió d'aquesta tramitació. Crec que no és el rol que us toca i si en cas, en tot cas, com dèiem abans, us toca fer aquesta gestió, doncs hem d'habilitar recursos perquè hem de donar formació. No tenen ben bé el perfil d'un treballador social com per fer aquesta feina i, per tant, com a entitat gestora, necessito reivindicar-ho. I en aquest sentit sí que crec que li podem donar aquest suport, no? L'emplenar o acabar d'emplenar aquests cursos del SOC que no s'emplenen per si mateixos, perquè la gent que està vinculada a aquests projectes, doncs, bueno, pues si puedo vivir d'una ajuda subsidiària de paro i tal, pues m'acosta molt moure'm, tenen moltes resistències en aquest sentit. No? I aquesta sinergia sí que l'hem posat en pràctica amb la Susana a l'Escala. I aquest any hem fet una activitat molt concreta que es diu Trabajando en Digital, que ve subvencionada per l'obra social La Caixa, que el que pretén precisament és el que abans deia en Genís, no? No és només el tractament de les dades i la participació que la gent fa de les xarxes, sinó també la identitat digital que se'n genera i l'ús que em fa de les xarxes. Vosaltres sabeu que existeix un LinkedIn i que avui dia pues, una persona que es presenta en una oferta laboral, pues, depèn de què foto publiques del fin de setmana, pues, cuidado que te puede hacer mucho daño. No? I llavors, en aquest sentit, sí que hem fet aquesta activitat concreta a l'Escala, que ens agradaria generalitzar-la a Figueres també. Ja us dic, amb Girona és no m'hi ficaré, perquè fan una tasca excel·lent. Jo crec que no tenim cabuda com a entitat, encara que els gestionem. Però amb les altres dos punts, a l'Alt Empordà sí que és la nostra voluntat sumar sinergies en aquest camí una miqueta de l'orientació laboral perquè tenim activitat tant a l'Escala com a Figueres i per tant crec que aquest valor afegit sí que els hi podem donar. Molt agraïda, Laura, de veure't per aquí i no sé, t'he contestat? Gràcies. La resta, no? Ara falten la resta. És que la resta són els tècnics. I no són... Jo entenc que la pregunta de la Laura està... Però hi havia també una pregunta sobre com ens hem coordinat amb les entitats on les catalanes. D'acord, perdona que no he entès la pregunta, Laura. Per tant, dono pas. Toca? Sí. La pregunta és com us heu coordinat amb l'entitat gestora sobre els projectes que heu treballat. Vale, bueno, jo sí que vinc de l'entitat gestora, no? Aleshores, a veure, el Punt Òmnia Agora està en el mateix edifici que estem l'entitat gestora. Aleshores, per nosaltres és que és molt fàcil, o sigui, ens veiem cada dia i treballem junts. Aleshores, en aquest projecte en concret, cada any de l'entitat gestora fem una jornada de somni en la que venen tots els participants de l'Òmnia, però també de les altres activitats que fem dins del que és l'entitat gestora, no? I en el que els mateixos participants somien què és el que volen, no? De cara al futur, i aleshores fem somnis a curt, mig i llarg termini. Aleshores és d'aquí que ve la necessitat d'ells mateixos, no? De dir, doncs volem treballar el tema de com contrastem la informació i sabem també que és un dret humà, no? El poder gaudir i del coneixement científic i poder participar-ne, no? Aleshores, és arrel d'això que després doncs, les persones tècniques el que fan és desenvolupar el projecte, no? Redactar-lo i parlar amb altres entitats d'Europa doncs, per poder gestionar aquest projecte, però que per nosaltres, com treballem dia a dia conjuntament, doncs el que és la coordinació és molt fàcil, realment. Per nosaltres també, nosaltres tenim el Punt Òmnia el mateix, vull dir, som col·lectiu, estem allà, i llavors això també facilita moltes vegades la coordinació entre l'entitat i el Punt Òmnia. La veritat és que és molt fàcil i també partim de les mateixes necessitats del que veiem al barri. Si veiem que hi ha una necessitat molt gran de dones i TIC, doncs allà cap anem. Si veiem nens TIC també, o robòtica, o impressió, o 3D, més coses, no estem obertes a obrir-nos al barri i que el barri també acudeix a nosaltres. I nosaltres, bueno, més o menys el mateix també, vam començar amb una reunió amb Rumba i amb Òmnia i vam detectar aquesta necessitat i després vam començar l'entitat gestora, als projectes de l'entitat gestora estem al mateix edifici també, vam començar primer per aquí, després ja vam obrir tot per les entitats del barri i tal, que ho han acceptat molt bé i bueno, s'han derivat també bastant dones i això, una mica. Ràpid. No sé si... Laura, t'han contestat a la pregunta. Veiem que hi ha una bona coordinació d'aquests quatre projectes entre Punts Òmnia i les entitats gestores. No sé si hi ha una altra pregunta. Sí. Bones. Estava comentant que vosaltres teniu l'entitat gestora al mateix edifici, o és una entitat gestora que...
Hola, bones, perdoneu. Estava comentant que vosaltres teniu l'entitat gestora o el mateix edifici o una entitat gestora que gestiona pocs punts. La meva pregunta és, aquestes entitats gestores que gestionen molts punts, creieu que poden tenir el mateix vincle que vosaltres amb la vostra, amb el punt Òmnia? Una mica, claro, el que entenc de la pregunta, clar, nosaltres tenim una gran diversitat d'entitats gestores, no? Hi ha entitats gestores que són arrelades al territori o que gestionen un punt o dos punts o tres punts. Hi ha entitats gestores que gestionen 28 punts, per exemple, o 11 punts arran del territori de Catalunya. I entenc que la teva pregunta és si creuen que la vinculació és la mateixa. O és correcta? Hem entès? Sí? Bueno, no sé. Qui contestarà? Pues, a veure què t'explico jo ara. Sí, sí. Clar, com que tenim projectes arreu de totes moltes demarcacions, clar, viable és, viable és. Clar, jo els tinc concentrats a Girona, a la demarcació de Girona, i jo m'he presentat com la referent territorial dels programes de Fundació Gentis a la demarcació de Girona. Per tant, en aquest sentit, per mi és fàcil. Sí que és veritat que et diré que com més lluny van, més difícil és. És una evidència. Per presència, perquè tu pots generar molt de vincle telemàtic i avui dia, bueno, no sé, en Genís ja em passa a parlar de tecnologia, que a mi me feia por i tot, eh? Vull dir, però sí, però la proximitat és important. A mi, per exemple, m'ha fet una mica d'enveja sana la companya que els té allà, treballant amb ells, perquè jo aquest contacte amb els Òmnia, amb els meus Òmnies, no el tinc, l'estic adquirint ara. I a més, nosaltres jo us he presentat abans que veníem d'un grup d'entitats. Llavors, Gentis ara gestiona els tres punts, però anteriorment els dos punts més vells i no per edat, no per edat, mai de la vida, Mònica, per edat, venen d'una herència de Resilis. En ells, una entitat del grup, que és Fundació Resilis, era qui coordinava aquests serveis. Nosaltres el que fem és, bueno, doncs això, no? Subrogar-los, no? I els agafem nosaltres. Per què? Doncs perquè són més afins al nostre projecte com a entitat, treballem per la millora de l'ocupabilitat de persones, vale? Que no a Resilis. Vale? Llavors, la Susana sí que és una nova adquisició, vamos a llamar un nou fitxatge, ¿vale? Però els altres dos, clar, venen d'una herència, per tant ja tenen un recorregut, és el que jo deia abans de la confiança, no? Jo no en sé, jo els hi dic sempre que jo les seves paralotes tecnològiques no les conec i que en tot cas l'única cosa que estic és com a recolzament perquè entenguin que no estan sols i que l'entitat gestora està aquí per donar-los aquest suport. Clar, jo soc educadora social, jo soc molt de contacte de carrer, jo tota la part tecnològica, la veritat és que soy una batata, eh? Per tant, quin recolzament els hi puc donar? El recolzament del coneixement territorial que tinc, el coneixement del recorregut com a entitat dintre del món de l'orientació laboral, que casualment és precisament el punt d'inflexió entre els tres. No emplenem els cursos del SOC. Vale? Pues, ostres, amb en Xevi no m'hi fico perquè les entitats d'allà ja ho fan molt bé i crec que ja té un bon enxarxament amb els recursos del territori i on vull fer incidència? On no els emplenen i tenen aquesta dificultat. Per tant, jo crec que la voluntat, si una entitat gestora té voluntat per cuidar els seus treballadors, la voluntat la trobes. T'he contestat? Vale. És que imposa molt estar aquí, eh? Sí, us ho dic en sèrio, jo crec que sí, que sí. Donem les gràcies a tots representants d'entitats gestores, de dinamitzadors i tècnics d'aquests quatre entitats. I ara dono pas al meu company, a l'expert, per presentar-los al següent espai.